vaig descobrir Instagram a mitjans de l'any 2011. Ja feia un any que existia, ja feia un any que bastants companys meus, sobretot d'aquí a Barcelona, hi eren presents. La seguia en via donat d'alta, però no publicava cap fotografia. A partir del juliol del 2011 vaig començar a publicar fotografies principalment fetes amb iPhone i en aquells moments alguna feta amb càmera digital. He trobat una llibertat absoluta a l'hora de treballar i a l'hora de crear a través d'aquesta aplicació, que durant anys, durant més de 30 anys gairebé, que he estat fent fotografia convencional, que coneixeríem per fotografia clàssica, entenem càmera analògica, posteriorment amb càmera digital, sempre he sigut defensor de plataformes, en aquest cas pel·lícula Fuji i càmeres Nikon, i ara sóc un defensor a fons, a muerte, de lo que és la fotografia digital. Als anys 90 ja portava un llarg temps treballant en fotografia en blanc i negre, en fotografia color, treballant en diapositives. Sempre he sigut de Fuji i de Nikon fins a aquell moment i vaig descobrir un món nou per mi, que era el de les alteracions de la imatge. Polaroid, els seus tractaments, la fotografia i la transferència de les emulsions de Polaroid em va obrir un camp molt interessant, que és el que estic reproduint o intento assimilar directament des del telèfon mòbil. Em dona una llibertat absoluta i una immediatesa, donat que darrerament disposo molt poc temps com podia tindre anys enrere per dedicar al laboratori o al revelat o al retoc de fotos o a la manipulació directament sobre fotografia. Són tècniques, Polaroid i el que és el treball de laboratori, que requereixen molt de temps i dedicació. Amb el mòbil el que estic aconseguint és immediatès i uns resultats també molt més ràpids. El que no he aconseguit en 30 anys d'exposicions de la fotografia convencional ho he aconseguit en 3 anys dins el món de la fotografia digital. El meu ofici, la meva professió, que és de dissenyador gràfic, ha marcat molt en aquest esperit d'interès i aquest esperit creatiu. Des dels inicis d'internet, des de la nostra empresa ens hem dedicat a la creació i disseny de pàgines web, i dins d'aquest moviment, doncs, a la ciutat de Barcelona es van anar creant multitud d'events, inicialment amb el tema dels blogs, amb Twitter. Vaig assistir a moltes d'aquestes trobades per compartir coneixements, per assistir a conferències, a diferents events d'aquest tipus. Però mai arribava tan lluny com el que hem arribat amb la relació que trobem a Instagram. O sigui, tant compartir la creativitat, compartir aquests coneixements, fins i tot entre els meus companys em coneixen com el mestre per aquestes ganes de difondir la didàctica, de donar a conèixer, de compartir tots els meus coneixements, perquè crec que això fa més gran la fotografia i en aquest cas doncs Instagram. Un dels factors més importants que s'ha transformat aquests dos últims anys Instagram és el fet de la publicitat. Les marques, i sobretot les grans marques, han vist un nou canal de comunicació, un nou mitjà revolucionari per fer promoció dels seus productes. Ara ja no és l'anunciant que publica un anunci, sinó que és el mateix usuari, el prescriptor d'aquest producte. D'aquí neix un nou tipus d'internauta, que és l'influencer. És una persona que té força seguidors i que ell prova un producte i que ell recomana aquell producte. Però acompanyat amb una bona dosi de realitat i de sinceritat, normalment. La gent ensenya les fotografies, la gent ensenya la seva experiència i d'això se n'aprofita la marca. La marca també, doncs, la seva inversió, en lloc de fer-la en mitjans, l'està fent amb aquests personatges. La meva fotografia ha sigut sempre molt eclèctica. He tocat tots els pals, com es diu. He fet fotografia de natura, m'encanta la macrofotografia, la fotografia de paisatge, el retrat, però a poc a poc dins d'Instagram he anat definint un estil molt més propi, molt més proper i molt més creatiu
acord amb el que penso i com veig la fotografia actual. A partir d'aquí he anat descobrint que no cal anar a fer grans expedicions ni anar a llocs llunyans per trobar la fotografia perfecta, sinó que el teu entorn pot ser el més engrescador i que et doni la imatge que estàs buscant des de fa temps. Barcelona és una ciutat visitada per milions de turistes a l'any. En aquest darrer any s'han fet més de 15 milions de fotografies etiquetades a Instagram. O sigui, això vol dir algo realment important. Tenim una ciutat atractiva, tenim una ciutat amb un conglomerat urbà i arquitectònic fantàstic i amb un entorn, amb una gent que realment pots gaudir d'aquesta fotografia, tant la fotografia arquitectònica, la de paisatge, com la street photo. El fet d'anar sempre amb la càmera, entenguem, l'smartphone a la butxaca, fa que pugui capturar moltes fotografies que abans se m'escapaven. Anar-me'n amb la reflex, a fotografiar per Barcelona, carregar amb el trípode, barallar-me amb els municipals, trobar-me dificultats, la gent s'espanta, la gent veu aquella parafernàlia, la fotografia moltes vegades és massa treballada, no té naturalitat, no té l'espontaneïtat que ens dona aquesta fotografia. Abans d'ahir mateix, a la tarda de Reis, sortíem a passejar i tots els voltants d'Avinguda Gaudí de la Sagrada Família era un no parar de fer fotografies. D'aquestes han sorgit unes quantes que ja han sigut, que les estic penjant aquests dies a Instagram, realment d'aquell tipus de fotografia que m'encanta, el contrallum, la foscor... Sí, la meva fotografia és una mica dramàtica en aquest sentit, perquè estic intentant donar una visió molt pictòrica, propera al tenebrisme, és un nou tenebrisme digital. Goya, els pintors tenebristes, realment a mi sempre m'han atret molt i en la meva fotografia intento donar aquest look, aquest acabat pictòric, jugant amb aquest estil fotogràfic, sens dubte. Un fet important a tindre en compte és que el mòbil no fa la fotografia sola, el mòbil necessita del teu ull, necessita de la teva visió i necessita dels teus coneixements. Per això encoratjo tothom que s'inicia en el món de la fotografia i sobretot en la fotografia mòbil que miri molt, que miri el seu entorn i no deixi d'anar a totes les exposicions de fotografia i a museus de pintura per aprendre com els grans mestres composen i encaixen dins d'un rectangle o dins d'un quadrat una composició, unes imatges. Per mi hi ha una segona part importantíssima després de la presa fotogràfica que és el retoc o el treball, l'edició d'aquesta fotografia. Tant, per una banda, millorar el que dona el JPEG directe de càmera amb aplicacions com Snapseed i altres d'aquest estil, com després per donar, hi ha el meu toc personal que utilitzo com a molt dues aplicacions per donar aquestes textures i aquests jocs de llum i contrastos. Precisament avui acabo de llegir una notícia, una trista notícia encara que a mi no m'afecta, que ha tancat la primera xarxa social dedicada expressament a fotografia, que era Fotolog. Fotolog no ha aguantat el pas del temps i no solament Instagram, sinó que hi ha altres xarxes que estan intentant capturar la màxima quantitat de seguidors possible. Després d'Instagram va néixer una altra xarxa que jo hi soc molt addicte, tant per la qualitat de la fotografia amb què trobes com per l'extrem gust dels seus creadors, que és AM. Uns joves alemanys de Berlín van desenvolupar una nova aplicació per poder mostrar les fotografies, per poder donar a conèixer el teu treball, però fugint dels convencionalismes, fugint d'aquestes fotografies de peus, de mans, de plats i de diferents àmbits que realment no ens interessen quan parlem de creativitat, i han arribat a oferir un producte que realment que està arribant fort i molt seleccionat. AM en aquests moments també dona la possibilitat de vendre les teves fotografies a través de diferents arxius fotogràfics com GetImage, avui també aquesta setmana han arribat un acord amb Alamy. Bé, et dignifica el treball i arriba a la gran pantalla, per dir-ho d'alguna forma.
Després també hi ha xarxes que són més fotogràfiques, i com Flickr, com 500 píxels, que també realment tenen una gran quantitat de seguidors i que també són font d'intercanvi de coneixement. Instagram també està sent en aquests moments una gran escola de fotografia. Gent que mai de la seva vida hagués pensat poder desenvolupar les seves possibilitats dins la creació està trobant un espai i ha popularitzat, sens dubte, aquest art, que és la fotografia. Els grans professionals estan una mica en contra en aquest sentit, però crec que això em dona que hi ha un molt més gran coneixement del medi, la gent està realment realitzant treballs fantàstics i s'estan descobrint nous talents. Un dels fets importants que també podem trobar en Instagram o aquestes xarxes socials és el fet de poder fer créixer la teva marca personal. En aquests moments les xarxes ens donen la possibilitat de vendre'ns, de promocionar-nos, de donar una imatge a milions i milions de persones. Estem oberts al món i cal saber treballar aquestes xarxes. La marca personal és imprescindible en aquests moments i aconseguim el que no s'aconseguia antigament, sinó que era a base de molta inversió de temps i de diners. En aquests dos últims 2-3 anys he aconseguit de donar-me a conèixer en els mitjans molt més que amb 30 anys de fotografia convencional. Un dels exemples ha sigut haver sigut seleccionat per aquest darrer reportatge a La Vanguardia sobre la gent que fotografia en Barcelona, un reportatge realment entranyable, fet per un dels grans periodistes de La Vanguardia i que es deia La Barcelona Quadrada. Cuando conocí la red social de Instagram, como te he dicho, me la presentó, por así decirlo, un amigo. Y digamos que empecé a estudiarla, pero más a nivel técnico. Técnico, llámalo, cómo interactuaban los usuarios, cómo funcionaba, en qué consistía, qué pasaba si publicabas, quién te veía, si usabas un hashtag, si no, todo ese tipo de cosas. Y eso me llevó a experimentar con ella. Y eso me llevó a subir muchos seguidores. Cuando creo que ya eran los 50 o 60 mil seguidores o algo así, y empezaba a publicar más fotografías, digamos, de lugares más turísticos, entonces fue cuando recibí el aluvión de mensajes, comentarios, que fueron increciendo y han ido increciendo. Entonces, digamos que en esa parte, o entre camino entre las dos partes, fui conociendo la ciudad, que ni la conocía, ni me gustaba fotografiarla, ni la fotografiaba, ni nada de nada. Pues fue una cosa llevó a la otra, entonces en algún momento indeterminado el experimento, digamos, paró, la parte técnica dejó de ser lo principal y pasó a ser el ir conociendo gente que me iba escribiendo por Instagram, ir descubriendo lugares nuevos de la ciudad. La última parte, en los dos últimos años concretamente, este julio, no el anterior, una de las cosas que más ha cambiado la situación y que ha llevado a las Instamix es el hecho de darme cuenta que mucha gente que vive en esta ciudad no la conoce. Simplemente no conocen muchos lugares bonitos, lugares que puede visitar. Ya no solo turísticamente, sino culturalmente, muchísima información sobre la ciudad. Y entonces uno de los motivos que me ha llevado a potenciar más las meets, tomármelo mucho más en serio, ha sido ese objetivo. Me he planteado como en los próximos años intentar conseguir uno, dar la imagen, exportar una imagen turística de la ciudad atractiva, que permita que la gente venga, la conozca y venga buscando algo más que no el turismo de consumo o el turismo de borrachera. He sido consciente que se pueden cambiar los flujos del turismo, pero no se cambian. Y otra segunda cosa es que el ayuntamiento habla de ese turismo sostenible, que en realidad no se hace real diciéndolo, se hace real haciéndolo.
y haciendo que los vecinos conozcan la ciudad y la disfruten y los que vengan la respeten. Y en eso estoy ahora mismo muy en serio, mucho más de lo que parezca a lo mejor en Instagram. No, uno es que yo no me considero fotógrafo, eso tiene que quedar claro. No quiero ofender a los fotógrafos. No, es verdad, yo no he estudiado fotografía nunca, y lo que he hecho han sido cuatro tonterías. Pero es lo que tiene Instagram. Tienes una cuenta grande y de repente te mueves un poco y para mañana el fabricante te pone una cámara en la mano. Y ahora el equipo que llevo es de Panasonic, y mañana podría ser de Canon. Entonces, te ponen una, o tienes acceso a objetivos, a cámaras, y a eso le sumas el acceso a ciertos lugares que los consigues porque vas a hacer una promoción y porque lo pides y vas y buscas. No interesarme por la fotografía era imposible, hubiese sido un pecado además. Hay sitios donde siguen preguntándome si no hago fotos con el móvil y respondo que sería absurdo hacerlas con el teléfono móvil. No sé si yo puedo subir a San Pau detrás del Ángel un atardecer porque lo he pedido y me llaman cuando coincide y será el día y el color y tal y cual, creo que si me saco un móvil del bolsillo me tiran del Ángel para abajo. Además que yo volvería a casa con algo que no estaría contento. Y el HDR fue uno de los motivos. Una cosa que tampoco te he dicho es que cuando hacía fotos con el teléfono móvil, es esa sensación de que estás viendo algo que es espectacular. Ya no te hablo del lugar, que te sientas especial por lo que significa el sitio, lo que sepas. No, lo que estás viendo. Una puesta de sol, base roja, cielo azul, espectacular. Estás con la lagrimilla. Dices, esto lo tengo que compartir. Sacas el teléfono móvil, haces una foto y la miras. Y entre la realidad y lo que hay en el teléfono no se parecen nada. Pues eso llevaba a los efectos, llevaba a usar el Snapseed, a subir el drama, a probar aplicaciones, a probar cosas. Y aún así todas esas cosas te das cuenta en el teléfono móvil que son solo añadidos. Luego están esas fotos, quizás se te lo dijo por ese aspecto de escuela. Como escuela no se aprenden cosas en Instagram, porque es incluso yo he dejado de a veces de poner las especificaciones técnicas de la foto y me escribió el otro día en plan, ¿y por qué no lo haces? Pues porque no hay sitio tampoco para explicar el proceso y para explicarlo mal y decir que tomo la foto con un 714 y hago 7 fotografías en menos 3 más 3 y no explico nada, pues no, a veces se queda como a medias. Pero empecé con el HDR porque era lo que más, luego después de ese proceso, más se parecía a la realidad que yo veía. Que a veces es extremadamente colorida e intensa y ya está. O sea, está la parte de hacer las fotografías, tienes la parte de influencer con tus promociones y tus ofertas y tus cosas y lo que tú te quieras plantear y cómo lo quieras hacer, pero ese perfil que se crea en Instagram, que no le pasa a todo el mundo, ni todo el mundo se lo toma igual, pero en mi caso, pues Barcelona Citizen se ha convertido en un alter ego que sobre el que podríamos discutir. A Eduardo Moore lo conocen, ¿qué? En el mejor de los casos, 2.000 personas, 5.000. A Barcelona Dicen lo conocen muchas más personas. ¿Qué soy realmente? O sea, ¿qué soy más? Y luego, a nivel social, creo que tiene. Quizás a veces veo las cosas demasiado desde mi ángulo de vista, ¿eh? Porque uso Instagram y entonces estoy metido en eso y me parece que Twitter es una mierda y que Facebook también. Una fotografía de alguna manera implica en tu interior cuando la ves, aunque no tenga que decirte que he estado ahí tomándola. No es una historia. Alguien ha estado allí en ese lugar viendo lo mismo que ve la cámara. Efectos aparte, técnicas aparte, subida de tono, subida de saturación, subida de lo que tú quieras. En ese lugar ha estado alguien. Y entonces, de alguna manera, puede generarse en muchos casos la sensación de yo quiero estar allí, quiero tener la misma experiencia o quiero vivirlo de la misma manera, o al menos verlo desde ese ángulo. A nivel turístico eso no hace ni falta, que se deriva lógicamente lo que se supone. Pero a nivel de red social, pasa desde el principio. La gente ya quedaba para hacer fotografías. De hecho, he conocido grupos pre-Instagram que ya quedaban para hacer fotografías. Entonces Instagram simplemente lo ha llevado, esa pasión, a
hacerlas realidad en lo que yo, bueno, en lo que se conocen como InstaMeets o InstaWalls o creadas de Instagram. Pero he percibido mucho que el mundo de la fotografía analógica, digital y el profesional, veía Instagram como algo, pues como debieron ver los de las cintas de caseta los del CD. Como algo agresivo, que no gente sin experiencia ni formación que está haciendo cosas, que gana dinero, que hace promociones, que le pagan más por una foto hecha con un móvil que a él hecha con otro sistema. Entonces estoy de acuerdo. Pero hay que reconocer la creatividad, que no ha salido de la nada. Eso es algo, sinceramente, eso es algo que el mundo de la fotografía debería preguntarse. ¿Qué hicimos mal para que toda esa gente que era ya creativa, que es que no han nacido con Instagram, ya lo eran? O sea, la gente hacía fotografías, estilos súper diferentes, les encanta hacer fotografía, lo han estado haciendo siempre. Y lo más importante, lo hacían y no los seguía nadie. Y muchas veces haces las cosas, bueno, o hacen las cosas por tener seguidores o por mantener la fama, pero la auténtica pasión es la que mucha gente ha estado manteniendo cuando nadie les hacía like y nadie les comentaba las fotografías. Pero eso estaba ahí. Instagram lo ha puesto más fácil y para mí me ha enseñado un montón de gente creativa. Barcelona Citizen es una consecuencia inevitable, o sea, era una situación inevitable. El nombre se eligió así un poco por así, pero digamos que se ha ido consolidando y creando y viendo una posibilidad. O sea, alguien que tiene la sensación de que publicando una foto afecta a las personas. Vale, no es un superpoder ni nada parecido, solamente que hay gente que se preocupa a la hora de hacer su viaje a Barcelona y sigue consejos. Hay guías que piden entrevista y consejos. Empresas turísticas que piden. Entonces te das cuenta que puedes hacer ciertas cosas. Puedes cambiar ciertas cosas. Vecinos de tu ciudad que descubren cosas porque las publicas tú. En algún momento sientes una responsabilidad y piensas que personalmente, puedo dedicarme a poner fotos, etiquetar hashtags y meter dinero, o hacer algo diferente. O sea, es un poco poético, es que yo soy un poco así, pero no implica que no ganes dinero ni hagas las cosas, simplemente me marqué unos principios que Eduardo Moore no podía seguir. Eduardo no es una persona normal, de un trabajo al que una empresa le afecta y al que el ayuntamiento le manda un requerimiento y le molesta. Barcelona Citizen no es así. No tiene limitaciones, habla directamente con el Palauwey, con el departamento de prensa, con cultura, con turismo, de entidad a entidad, pero siendo una persona. Y si algo no me gusta, puedo hacer ruido al respecto y molestar al respecto de una manera que a lo mejor Eduardo no puede hacer. Entonces me marqué unos principios, pensé, sería genial si y los cumplo, o intento cumplirlos. ¿Qué rollo? Me ha parecido que estaba lloviendo. Okay, you're explaining. Why?